Mira el que em vas passar. Moca. Bueno, gent, comencem. Dic perquè vull el que falti ja vindrà. Miquel Pallarès està a la sectorial de psicòlegs de l'ANC. A més treballa aquí sol. Quan vam fer un format nacional de l'ANC que es fa, els que esteu de coordinadors, són les formacions que fem per totes les ATs, el que són coordinadors. Llavors vam fer una formació sobre el mateix tema que estem parlant avui i em va comentar que estava aquí sol i dic, ja està, ja t'he enganxat, cap aquí, que li ha tocat el rebre. És interessant, aquesta formació la vaig fer el dia que ell la va fer per l'ANC, és molt interessant perquè ja us ho dirà ell, però és una altra manera de veure les coses. No tenim aquí una rola, no tenim un Costa, no tenim una Dolors Feliu, no tenim tota aquesta gent que ens ve explicar no sé què, ens posa de peus a terra i realment crec que és molt necessari en aquests moments, perquè sabem el que hem de fer a partir d'ara, que hi ha molta gent que no sap el que ha de fer. Abans de res, per emmarcar la presentació d'avui, és una feina que surt del treball de la sectorial. Durant bastants mesos vam estar preparant petites píndoles que les hem anat evolucionant i les hem deixat compactades en el que veureu avui aquí, que d'alguna manera és el que nosaltres podem aportar. Llavors, perquè tingueu una mica... Això serà més o menys el guió que anirem seguint durant la presentació. I com us deia, entrant ja en temari, la idea és que, com estava presentant, hi ha moltíssimes perspectives de la situació a la qual estem ara. Cadascú opina de la seva manera i també això afavoreix que estiguem com estem ara i aquí n'anem a afegir una més. O sigui, hi ha molts anàlisis que es poden fer, el nostre, el que portem aquí, és exclusiu des de l'àmbit psicològic. Llavors, és des de la nostra professió què podem aportar per tal de resoldre aquesta situació. Hi ha una idea que m'agradaria començar, que aquí, Carme, tu que ets psicòloga, segurament t'hi has trobat, o jo a vegades em trobo teràpia, que hi ha ocasions que acabes fent una pregunta a la persona a qui tens davant, a qui vols treballar, que és, tu, davant d'aquest problema que m'estàs explicant, aquesta situació, què estaries disposada a fer per resoldre això? I existeixen dos tipus de resposta davant d'aquest tipus de pregunta. Existeix la pregunta... Perdoneu, la pregunta l'he canviat una mica jo. És què estic disposada a fer per resoldre aquest... Sí, estic disposada a fer qualsevol cosa per resoldre aquest problema. La idea és que si jo faig aquesta pregunta, la persona em pot respondre de dues maneres. La primera és un sí ràpid, que implica que, mira, ja tinc suficient patiment i tirem endavant. Després tens l'altra resposta, que és qualsevol altra. Que tardi molt a respondre un sí, que digui un sí, un però, que no acabi de respondre, que digui un no. I això ens dona informació que hi ha coses que aquella persona no està disposada a fer o coses que aquella persona les ha de preservar per fer aquell pas endavant, per fer el canvi, perquè si no es preserven, no les cuida, no podrà fer aquest canvi. Si percebem això a nivell social, quan tu mires totes les revolucions, la primavera ara o altres tipus de revolucions, anem a Tunísia, hi ha un moment en què hi ha un home que decideix cremar-se. Per què? Perquè hi ha un moment en el qual hi ha aquesta... O sigui, no tinc res a perdre. Tota aquella gent surt al carrer en massa perquè no hi havia res a perdre. Evidentment, la nostra societat és molt diferent a la que podien tenir ells. Llavors, el que també hem d'entendre és que nosaltres tenim coses que hem de poder preservar per poder fer tot aquest canvi, aquesta transició. I com dèiem, com això és la part psicològica, ens centrarem en nosaltres mateixos què és el que podem fer per tal, o què és el que hem de poder preservar per tal de poder realment fer aquest canvi que aquí, si no m'equivoco, tothom vol, més o menys. Comencem per la situació actual i entendre com hem arribat fins aquí. Llavors, ara mateix ens trobem, o la sensació bastant compartida quan parles, és una mica d'estancament, fins i tot, si em permeteu una mica més, de que cadascú tira pel seu cantó. I la sensació que van passant els anys des del 2017, 2019 encara vam tenir una finestra en què la gent ens vam poder moure una altra vegada, però entre la Covid i la situació que es palpa a l'ambient, cada vegada ens quedem amb la sensació que això no avança, que no sabem cap on anar. Deixeu-me... aquí. Anem a fer una mica d'història de l'evolució. Vam començar amb les consultes d'herenys. 4 o 5 persones que es comencen a trobar, comencen a dir «Ostres, aquí hauríem de fer alguna cosa», 2009.
Penseu un moment, què passaria amb aquesta gent, aquest grup de persones, si els haguéssim demanat que d'aquelles reunions havien d'aconseguir definir un pla per fer la independència? Que molt probablement no s'hagués fet res. Aquell grup de persones el que decideixen fer és dir, epa, mira, va, què podem fer nosaltres? I decideixen començar una consulta. I aquesta consulta, l'any següent fan una altra onada, 80 i escaig municipis, 120 a la següent, cada vegada més, fins que arribem al 10 d'abril a Barcelona, que gairebé en tots els municipis del país hi havia hagut consulta sobre la independència. Una cosa mai pensada si haguéssim mirat uns anys enrere. Què ens passa després? Comencen a haver-hi aquelles discussions pel 9-N. Comencen a haver-hi aquella època en què es diu que s'ha de fer un referèndum. Si em permetreu veure que els tempos no sempre enquadren, però perquè diguem-ne visualment quadrés, els anys a vegades estan alterats. Si veníem, el que ens havia passat a l'inici, semblava que tot podíem tirar, no? Aquesta idea que podíem amb tot, arribem i durant el setembre del 2014 ens fa la sensació que tot s'acaba. I després vivim el 9-N, en el qual ens tornem a tirar endavant i comencem a veure que una consulta dins el marc de l'estat espanyol no la podrem fer, que és una cosa que haurem de saltar. Després d'aquí anàvem amb l'embranzida, sembla que es parla que potser sí, dins el marc espanyol es pot fer alguna cosa i comencen a haver-hi les discussions sobre la llista única, Junts pel Sí, i sembla que tot torna a desaparèixer. I a partir d'aquí ens tornem a posar d'acord i apareix el 27 de setembre, en el qual hi ha una victòria del sí, comparat amb els no, però no s'acaba de materialitzar. La cosa segueix i aquesta idea que havíem après que realment dins el marc espanyol no es pot fer un procés o una votació, un referèndum, perquè mai es podrà fer, queda palpable, i decidim tirar cap a l'1 d'octubre, amb les discussions que hi ha prèviament, una altra vegada, fins que sembla que a partir de la primavera del 17 la cosa agafa embranzida i realment el podem fer. L'1 d'octubre, què hem après en aquest moment? Hem après que nosaltres, si agafem nosaltres la responsabilitat 2009 i ens saltem el marc espanyol, que hem vist que no ens deixava passar, realment aconseguim una victòria. Què ens passa l'1 d'octubre? Que el 3 d'octubre, el 10 d'octubre i el 27 d'octubre ens quedem a casa. I a partir d'aquí ve un moment, ve la repressió, venen tots aquests anys que estem esperant les sentències, què és el que passarà. I arriben les sentències. I les sentències, Urquinaona, el tsunami, tallant la frontera, ens ensenyen que podem controlar el territori. Ens ensenyen que ja no és només el marc espanyol que l'hem de superar, sinó que nosaltres hem de fer bastant més, hem de poder fer aquest control, aquest poder plantar cara a l'Estat amb les nostres pròpies armes. I això és el que aprenem a partir de les sentències. Fins que després arriba la repressió, la Covid, sembla que tot s'acaba. I una mica el que acabem vivint és com aquesta sensació, que és la que tenim ara mateix. Deixeu-me transformar aquesta idea. Un cop hem viscut tot això, nosaltres tenim la sensació que n'hem de baixar. Plantegem-ho d'aquesta manera. El que tenim aquí és un coneixement acumulat, que és tot el que hem anat aprenent. Hem anat aprenent que nosaltres hem d'agafar la responsabilitat, que no pot ser dins del marc espanyol. Hem après que els partits polítics autonòmics no ens serviran per arribar a la independència. Hem après que com a país, tenint una xarxa, podem sobrepassar l'estat espanyol de múltiples maneres. I hem après, i si recordeu, a Urquinaona, una de les nits a Urquinaona, temps després va sortir les notícies que deien que la policia espanyola va estar a res de quedar-se sense bales de goma. O sigui, què ens va passar allà? Ens va passar aquesta falta d'insistència. Ara han sortit notícies, i només cal mirar a diaris espanyols, que diuen que si el 10 d'octubre, que si el 27 d'octubre Catalunya hagués controlat el país durant 10 dies, 15 dies, Europa s'hi hagués ficat, que estaven preparats per aturar això. Per tant,
tenim tot el coneixement. El problema és cert que ara mateix ens trobem en una situació en la que a nivell d'ànims, i ho podem veure, em sembla que ho deies tu abans, que puguem triar lloc avui aquí és una senyal que la cosa potser no acaba d'estar. Anem pas a pas. M'interessa saber a més què va fallar. Perfecte, m'encanta que facis aquesta pregunta, perquè si una idea vull que quedi avui d'això, és aquesta, això és el que va fallar. Que nosaltres vam cedir la responsabilitat. I la vam cedir en algun moment de la primavera-estiu del 2017. I va ser un moment en el qual, fins a aquella època, s'havia anat empenyent. O sigui, quan tu veus aquests desacords que hi havia hagut entre partits polítics, havien estat aquests desacords, o sigui, s'havien resolt simplement per la seva pròpia por, de perdre vots, de perdre, o sigui, era una fugida endavant. És igual, nosaltres en sabíem, ens va permetre arribar. Hi ha un moment en aquesta confiança que la donem, i des de llavors no l'hem acabat d'agafar del tot. Perquè hem seguit esperant, ostres, a veure què fan els polítics, a veure si es fan, a veure... I no faran res, perquè els hem donat el més preuat que tenim. Han fallat més coses i coses que tenim ara, o sigui, que justament són palpables, que és la pèrdua d'un objectiu compartit, que és quan tothom va a la una i sap el que s'ha de fer, és molt fàcil unir forces. I ara mateix cadascú té la seva proposta per desencallar això i el que fem és repartir. Ens ha passat una altra cosa com a país, que és aquest concepte d'indefensió presa. Aquest any Vicent Partal, a la sèrie editorial, em va parlar l'1 de gener. No sé si algú el va poder llegir o algú ha escoltat alguna vegada la història de Jorge Bucay i l'elefant. Jorge Bucay és un escriptor que es dedica a fer contes terapèutics i hi ha un d'ells que m'agrada molt que parla sobre aquest concepte. Jorge Bucay explicava que de petit li encantava anar al circ. I era una època on al circ hi havia animals, hi havia lleons, hi havia girafes, hi havia zebres, hi havia una mica de tot. Llavors anava al circ i li encantava. Llavors intentaven anar-hi abans per poder veure els animals que hi havia, i anaven a les gàbies, van veure cada un d'ells, i cada vegada que arribava l'elefant, veia l'elefant lligat amb una corda, amb una petita estaca clavada al terra. I Jorge Bucay sempre es preguntava, però com pot ser que l'elefant, amb el gran que és, no agafi i surti? Si té molta més força que aquesta petita estaca. I tenia aquesta idea en ment que li anava donant voltes. Van passar els anys i un dia va tenir la sort que a l'acabar l'espectacle el domador els va portar a fer un vol i van anar veient els diferents animals fins que van arribar a l'elefant. I en aquell moment Jorge Bucay li va preguntar, ostres, mira, com és que l'elefant, amb lo gran que és, està lligat només amb una corda clavada amb aquesta petita estaca? El domador li va explicar que quan l'elefant era petit el lligaven amb la mateixa corda, amb la mateixa estaca, i que l'elefant provava de sortir fins que hi havia un dia en què assumia que aquella corda i aquella estaca eren més fortes que ell. I a partir d'aquell dia s'acabava. I això és la indefensió presa. És pensar que pel fet que experiències passades no ens hagin permès assolir l'objectiu, no el podrem assumir mai. Hi ha una altra idea, és un concepte que apareix, o sigui que no és literal, de Zygmunt Bauman, que és un dels filòsofs més importants de la segona part del segle passat, principis d'aquest segle. Zygmunt Bauman planteja el concepte d'estats líquids, en el sentit que la societat, les grans teories, els grans moviments socials que hi havia anys enrere han desaparegut per ser situacions molt més volàtils. Ja no existeix el comunisme o defensors del comunisme en aquest sentit. O sigui, ara mateix estem en una societat en la qual les modes canvien molt ràpid. Quan tu mires obres d'art, tens l'època del barroc, tens l'època del renaixement. Ara mateix les modes duren mesos. I Zygmunt Bauman el que ve a plantejar és això. Llavors això ens serveix pel tema del poder. Si nosaltres anem 200 anys enrere, amb la presa de la Bastilla a França, era molt senzill, simple. Tu sabies on era el nucli de poder i sabies que podies anar i assumir-lo. Ara mateix, amb el tipus d'estructures d'estats que existeixen, els estats moderns, no hi ha un poder que tu puguis anar i des d'allà controles tot.
Amb la qual cosa això encara dificulta més aquesta situació de falta d'objectiu compartit, perquè és difícil dibuixar, traçar quin seria el camí per arribar-hi. Finalment tenim la repressió. La repressió, Espanya ha sabut fer una repressió i l'ha sabut fer d'una manera molt bona. No sé si aquí algú escolta la tertúlia proscrita, el Costa. El Costa fa una anàlisi molt bo, de fet crec que us recomanaria gairebé escoltar-lo més amb ell, crec que és un dels 2 últims episodis, perquè ho explica millor que nosaltres. O sigui, l'estat espanyol ha sabut utilitzar la repressió de tal manera que no cal posar gent a la presó per tal de que la gent no es mobilitzi. Simplement amb l'amenaça, amb la por, aconsegueix que la gent no es mogui. Van posar 9 persones a la presó, tenen gent amb anys i anys de condemnes esperant i simplement amb el fet d'anar allargant els judicis, de tirar endavant, amb gent que està esperant penes, cada cert temps van traient notícies sobre que s'aproparan judicis, en tenen suficient per mantenir aquesta por compartida. Què passa amb la repressió? Que si no aconseguim creuar aquesta por, al final ens quedarem, o sigui, l'estat espanyol li serveix mantenir aquesta... O sigui, en el moment en què tu tens 10.000 persones, 50.000 persones disposades a entrar a la presó, la repressió de l'estat espanyol ja no li funciona. I un exemple d'això és el que va passar al tsunami democràtic amb el tall de la frontera. Fa poc va sortir aquesta notícia en què deien que tota la causa oberta a 200 i escaig persones la van tancar. La van tancar perquè no hi havia gent suficient per poder jutjar això. 200 i escaig persones. Aquest és el nivell. A partir d'aquí es col·lapsa el sistema judicial. Llavors, amb tot això, on som ara? Tot sovint intentem recuperar l'esperit de l'1 d'octubre, on vam arribar, i aquí deixeu-me potser tirar aigua al vi, però som a Arenys 2009. Som a Arenys 2009 i mentre estiguem pensant que som a l'1 d'octubre, ens quedarem en aquest bloqueig. Ens quedarem en aquest bloqueig perquè a l'1 d'octubre hi som en tant que coneixement tenim assolit, que és el que us mostrava abans, tot el que hem après. Però a nivell de mobilització som Arenys. No passa res per ser Arenys, perquè som Arenys però no som Arenys. Què vull dir amb això? Que ja no som naïf, com havíem estat anys enrere. Sabem què té l'estat espanyol, fins on pot arribar, i també sabem les seves limitacions. Amb la qual cosa, la cosa és, des d'Arenys, com tornem a generar tot aquest moviment? I això, tenim una persona que ens ho ensenya, que no crec que s'esperés a ensenyar-nos-ho, perquè com arriba fins aquí ens ho ensenyarà un jove potencialment drogat, o pel que sembla, en un festival de música. Llavors, a veure si tinc més internet aquí. Silenciós per obligar la cançó, no? No esteu veient la pantalla, no? No. Ara. Ara sí. Vale, poso volum. Bueno, no se sentirà. Tampoc no cal. O sigui, simplement sona música forta. Què veurem aquí? Sí? Ah. Bé, va, anem a veure què ens ho diré. O sigui, el que veurem aquí és un jove que aconseguirà crear ell sol ballant, que al voltant seu ballin 1.000-2.000 persones. Fixeu-vos en els elements que van sortint perquè ara els analitzarem.
I aquí ja podem parar. Sí, ja es veu, si tirem més endavant simplement es veurà cada vegada més gent. Comencem per aquí. El que tenim és un jove, és una persona que simplement està ballant. Però fixeu-vos que el que està fent és que està ballant d'una manera molt simple. Està fent uns passos que qualsevol altra persona podria seguir. Ell va ballant a la seva i de cop veiem que apareix algú i fixeu-vos-hi el que passarà. De moment ha vingut una altra persona que està ballant al seu costat. Llavors el que tenim no és un projecte, ara mateix tenim dos projectes, un al costat de l'altre. El que inicia el projecte el que fa és buscar l'altra persona, ell està fent una cosa senzilla. Hi ha una persona que sembla interessada i el que fa és la inclou i la ensenya quines coses ella està fent de manera senzilla perquè l'altre el pugui seguir. Ara ja tenim un projecte. Dues persones tirant endavant un projecte, conjuntament. I li està ensenyant què estic fent aquí, jo estic fent això. L'altre veu que és fàcil d'imitar. S'hi anima. De cop apareix una altra persona. El primer ha caigut, el segon ha caigut, i aquest. I aquest és el punt d'inflexió. Una mica abans, que apareguin aquesta gent. Aquí han aparegut dues persones més. I fixeu-vos què passa. Aquest, el que havia iniciat el projecte, ja no és el líder del projecte, per dir alguna cosa així. Tot s'ha mogut. Per què? Perquè el projecte ja és més gran que ell. Hi ha hagut un moment en què una persona està fent una cosa simple, tirant endavant un projecte simple. Hi ha una altra que sembla que li interessa. I el que fa la primera persona és la inclou. Dues persones fent un projecte. Comença a venir una tercera, una quarta i una cinquena persona. A partir d'aquí arriben a un punt crític, que el que comença és a pujar de manera exponencial. I ara recordeu, Arenys 2009, què passa? Arenys 2009 el que tenim és un grup de persones que decideixen, mira, fem una consulta. La consulta es fa d'aquesta manera. Tenim una persona. Tenim un municipi tirant això endavant. Què passa després? Que 2, 3, 4, 5 municipis s'apropen i diuen, ostres, això com has fet? Com has fet? Com es pot fer? Com es pot repetir? I de cop tens un grup de municipis que s'interessen en Arenys i comencen a fer un projecte conjuntament. I a partir d'aquí el que va passant és exponencial, que és el que veiem en la resta del vídeo. Hi ha un moment en què el projecte, com podeu acabar de veure, fixeu-vos que qui l'havia iniciat ja no està, o sigui, hi forma part però no és qui dirigeix res, perquè el projecte ja agafa força per ell mateix. I torno a fer-vos la pregunta, o la idea, la reflexió que us feia abans. Si aquest jove li haguessin demanat a l'inici, ostres, fes alguna cosa, inventa't alguna cosa, per tal de que acabin ballant aquí al teu voltant 2.000 persones, probablement no hagués pogut fer res. No hagués tingut idees, li hagués semblat impossible. I en canvi, d'aquesta manera, és com s'aconsegueix tirar endavant qualsevol projecte a nivell social, a nivell reivindicatiu, a nivell fins i tot revolucionari. Vale, i ara entrem. I què fem nosaltres per arribar fins aquí? Va, aquesta és la part que sí que, si estàvem prenent apunts, aquesta sí que és la part perquè és... Molt bé, la teoria molt maca, però anem aquí a ficar una mica d'això. Com deia abans, què és el més important? I si hi ha una cosa avui que us quedeu d'avui, d'aquí, és recuperar la responsabilitat. O sigui, la idea és, què passaria si la independència depengués única i exclusivament de les accions que vosaltres féssiu? Si vosaltres, fent les vostres accions, poden ser normals del dia a dia, no cal grans coses, fóssiu aquest noi que ha començat a fer tot aquest moviment. Aquesta és la clau. O sigui, perquè si nosaltres comencem a pensar propostes de què s'ha de fer, i ara vaig a ficar-me en un merder, llista cívica sí, llista cívica no, en tot plegat, acabem en res. Perquè ara tot això és més gran que nosaltres, no estem a aquest punt, no estem a l'octubre, estem a 2009 Arenys. Llavors és, jo què puc fer? Què faria?
I la pregunta és, ostres, és que ha anat al lloc o tirar això endavant, no ho acabo de veure clar. I la pregunta que us heu de fer és aquesta. Què passaria si això fos l'inici d'una cadena d'esdeveniments que acabessin portant a la independència? Perquè és la pregunta que ens portarà del no fer al fer, per poc que sigui, del no fer al fer. I aquí és el que us volia recordar, que és justament el que dèiem abans. El que hem perdut és que hem donat la responsabilitat, que és el que comentàvem, i el que hem de fer és tornar-la a recuperar. I a partir d'aquí, nosaltres tenim la nostra responsabilitat. I, perfecte, o sigui, jo puc confiar, però confiaré fins mentre tu compleixis el que a mi m'interessa, mentrestant la mantindré jo. Llavors, a partir d'aquí què faig? Quin és el següent pas? Doncs decidir cap on actuem. Llavors, qualsevol estat, qualsevol règim té diversos punts, diversos pilars que són sobre els que se sustenta. Que podem veure el recolzament popular, la cooperació que pot tenir de diversos d'altres països dins del propi país, factors ideològics, la història que s'expliqui al propi país, els recursos que fan que el país funcioni, les sancions que hi puguin haver a nivell internacional. Això és una proposta que ens fa Ginchard amb el seu llibre de la dictadura a la democràcia, en què explica que els àmbits en els quals que sostenen qualsevol país són aquests. Llavors, si nosaltres ataquem a qualsevol d'aquests pilars, el que estem fent és a poc erosionant l'estat, que en aquest cas l'estat espanyol. Llavors, quin és el que hauríem d'escollir? El que ens motivi més. El que nosaltres ens generi més il·lusió, no n'hi ha cap. Sí, per què? Perquè és una lluita llarga, és una cosa que anirà per temps, no sé quan, però a nivell terapèutic sempre m'agrada ser pessimista, perquè si per les coses bones tothom està més o menys preparat. Però, ostres, per si hem de passar situacions llargues, aquí ens costa, doncs si he d'estar lluitant per alguna cosa, ostres, vaig a lluitar amb alguna cosa que més o menys se'm doni bé i que a més em pugui interessar. O sigui, si jo el que em veig és que, ostres, tot el tema a l'exterior, fer publicitat a països estrangers no m'agrada, doncs no dedicaré temps aquí, perquè si no el que acabaré fent és boicotejar projectes d'altres persones que sí que podrien tirar endavant. Llavors tenim una mica cap on podem tirar, quines coses, quins projectes, cap on s'emmarca la nostra lluita. I a partir d'aquí el que hem de decidir és fins on ens hi posem, fins on nosaltres tirarem endavant. No necessàriament tothom ha d'anar fins al final o tothom ha d'estar en disposició d'anar a la presó. Tornem a recuperar aquesta notícia que sortia del tsunami. Direm alt, 300 persones. En 300 persones el sistema espanyol s'ha col·lapsat. No calen 2 milions de persones en disposició de donar la vida, per ficar un exemple ja. No? Llavors el que sí que hem de saber és nosaltres en disposició de què estem. I aquí és on, si em permeteu, si m'acompanyeu, entenc que aquí, qui més qui menys, sí que està en disposició de perdre espais d'oci. De fet, un divendres a les 7 de la tarda, crec que també se'ns acudeixen bastantes propostes després d'una setmana de feina que ens podrien animar. També el que aquí segurament qui més qui menys està en disposició de dir mira, doncs jo manifestar-me sí que ho puc fer. Però aquí sí, quanta gent estaria en disposició de... Quanta gent estaria disposada a dir mira, si jo és per la independència sí que estic en disposició de que la Generalitat l'agafi algú altre. No cal que sigui independentista, si això ens ha de portar a la independència. Quanta gent estaria en disposició... Perdoneu, és que aquí no veig... Tinc això, que el seu partit polític més o menys de referència desaparegués o perdés bastants suports per tal d'arribar a la independència. Quanta gent estaria en disposició que il·legalitzin el seu partit polític de referència? Quanta gent estaria en disposició de rebre multes lleus? Quanta gent estaria en disposició de que la inhabilitessin per tal d'aconseguir la independència? Jo estaria disposada a perdre la meva feina per la independència? A que m'embarguin el patrimoni i em posin multes més grans dels diners que jo pugui guanyar en una vida?
Jo estic en disposició de que el meu entorn pateixi, d'anar a la presó, de perdre la meva integritat física? No necessàriament hem de respondre que sí a totes aquestes preguntes, però hem de tenir molt clara la nostra resposta. Hem de tenir molt clara la nostra resposta perquè, si no, com deia abans, ens ficarem en projectes que després no veurem clars. I no necessàriament tothom ha d'estar a tot arreu. Però hem de saber que on estic jo i on està amb la gent en què em moc sent totalment lícit. L'únic que aquí anem a posar una miqueta més. Primer hem de saber fins on estaríem disposats en disposició d'arribar. Tenim molt clar que és això que diu Einstein, que al final bogeria és fer sempre el mateix. Què vull dir amb això? I esperar resultats diferents. Que el que hem de saber és què passaria si anéssim una miqueta més enllà cadascú de nosaltres. No cal 3-4 passos més enllà, només un mes. Recordeu aquesta pregunta que us feia abans, que fèiem a teràpia, que preguntem a la gent, estaries disposada a fer qualsevol cosa per resoldre aquest tema? El problema que tinguis, en aquest cas la independència. Quan la resposta és que no, o quan la resposta tarda molt a donar-la, significa que hi ha coses que la persona necessita conservar. Llavors, que aquest necessita conservar el que acaba és, en ocasions, dificultar aquest moviment. Què passa? Què passaria si nosaltres estiguéssim en disposició de d'anar uns passos més enllà? I aquí és on us pregunto què és allò que no estaríeu disposades a donar mai pel tema per arribar a la independència. I una segona pregunta. Què passaria si fos necessari fer aquest pas més per tal d'arribar a la independència? Acompanyeu una pregunta més. Quan jo decideixo dir, mira, jo no estic en disposició de el que hagi pensat per tal d'arribar a la independència, quines coses deixo de fer? Quines coses dic? Quins projectes deixo de tirar endavant? I què passaria? Quines coses diferents faria si jo sí que estigués en disposició de fer aquest passet més? I aquesta és una pregunta molt important. Permeteu-me unir això amb el que estàvem dient abans. Primer hem de saber nosaltres a quin nivell ens vincularem i també saber què passaria si féssim una mica més en cada un dels àmbits. La lluita no violenta ens explica que tenim 3 nivells de participació. Tenim el primer, que és el de denúncia. El de denúncia, la repressió que podem tenir és relativament poca. Simplement significa fer d'altaveu de totes aquelles coses que no funcionen, aquelles injustícies. I és molt important que hi hagi bastanta gent fent això. Si us hi fixeu, estem a la base de la piràmide. Després tenim el nivell de no cooperació. El nivell de no cooperació ja és tots els impediments que fem de manera passiva per tal de dificultar el funcionament de l'estat espanyol. Passiva relativament activa. Un exemple, quan es parla de pagar l'Agència Tributària de Catalunya, això seria una no cooperació, perquè d'alguna manera la idea és mig dificultar el funcionament del país. I finalment tenim la desobediència civil. La desobediència civil ja és una lluita de manera activa contra el règim, contra aquest cas, contra l'estat espanyol. L'1 d'octubre va ser una desobediència civil de 2 milions de persones. No tothom ha d'estar a tot arreu, com dèiem abans. El que hem de saber és nosaltres de partir d'on estem. I el que hem de saber és que estarem amb gent que estarà a altres nivells i no passa res, simplement no... Sí. Els uns als altres el que sí que hem d'evitar és de forçar gent de passar a llocs que no estiguin en disposició de fer. Però per nosaltres mateixos sí que seria important poder-nos plantejar què passaria si féssim aquest passet més. I jugar amb aquests 2 nivells, tant aquesta cura de l'entorn com mirar-nos a nosaltres mateixos. Com dèiem, parlàvem de cura. Justament és una cosa que ens hem perdut i que no ha estat fins que han arribat les sentències pràcticament que hem començat a tenir present. Com us deia, Arenys 2009 eren molt naïfs. No sabíem tot el que podia arribar a fer l'estat espanyol, o si ho sabíem no ho dèiem massa. I ens hem d'aprendre a cuidar. Aprendre a cuidar emocionalment, això nosaltres sí que posem l'èmfasi aquí, però també a nivell judicial. Jo he de saber quines repercussions tindran els meus actes i tenir una xarxa de gent que em doni suport. M'he de cuidar econòmicament. Si jo sé que m'arribaran multes, jo he d'estar en disposició de poder-les assumir. I si no, tenir una xarxa de suport que les pugui assumir per mi. M'he de protegir a nivell d'integritat física.
Va ser interessant, potser en negatiu, perquè ens faltava experiència de veure què és el que estava passant amb les sentències aquí amb el que estava passant a Hong Kong. Al final eren lluites molt similars, però tu miraves la gent que es manifestava i aquí la gent anava amb mocadors i a Hong Kong la gent anava amb ulleres. A Hong Kong la gent anava amb proteccions físiques, a Hong Kong la gent anava amb paraigües. La gent a Hong Kong estava molt preparada per protegir-se la seva integritat física. I podríem posar molts més exemples. I això de cuidar-nos és molt important fer-ho, perquè si no anem i el que gairebé sempre acabarem sortint ferits d'aquella situació. Finalment, com dèiem, també hem de tenir molt present el confrontar les pors. Us parlava abans de què passaria si féssim aquest passet més. Evidentment, aquest passet més ens farà por. I no necessàriament hem de fer coses molt més grans de les que potser nosaltres podem assumir, però sí que és cert que qualsevol lluita d'aquesta manera ens genera por, perquè no sabem què passarà. O sigui, hem de posar en magnitud del que estem fent. O sigui, una independència en un país suposadament del primer món des de la lluita no violenta crec que no s'ha fet. O sigui, d'alguna manera estem sent pioners, estem descobrint, estem obrint camí per a altres societats que vulguin fer el mateix. Amb la qual cosa, evidentment, ens costarà molt més del que li pugui costar a la gent que vingui darrere nostre. Llavors, confrontar les pors es poden fer de dues maneres. Una és a nivell social, a nivell acompanyats. Què passa? Si jo faig una passa endavant i veig que la gent m'acompanya i una altra persona en fa dues, serà molt més fàcil, perquè és el que tornem, la idea del tsunami democràtic, 300 persones. Quan som una massa crítica de gent, aquesta por baixa, disminueix molt, perquè les conseqüències també disminueixen. A nivell individual, a nivell propi, hi ha moltes maneres de treballar les pors, és poder-ne parlar, poder, si voleu, fins i tot anar a teràpia, poder d'alguna manera saber exactament quines conseqüències tindria i un cop jo contacto amb quines conseqüències tindria l'acte que a mi em fa por, disminueix aquesta por, perquè són conseqüències tangibles i no és una borrosa. I això és important cuidar-ho, perquè si no tornem al mateix, ens tirarem en projectes que a l'inici ens poden il·lusionar molt i després ens podem acabar boicotejant. I no és ni bo ni dolent, al final tenir por és totalment humà. Simplement el que hem de saber és o confrontar-ho o saber on estem nosaltres. I per acabar aquesta fase de preparació el que necessitem és més gent, una xarxa. Una xarxa horitzontal, de 2 o 3 persones, no cal més. Gent que més o menys estigui com jo. Gent que digui, mira, aquest projecte m'interessa, tirem-lo endavant, a veure què. Al mateix temps necessitem unes xarxes verticals, que aquestes hi existeixen. Però no podem fer que les xarxes horitzontals estiguin subordinades a les xarxes verticals, perquè això seria, tornem enrere, cedir la nostra responsabilitat una altra vegada. Potser no polítics, però sí a veure si un secretariat, a veure si mouen. No. Què faig jo? Què passaria si de la meva propera acció, a nivell de país, en depengués la independència? Aquesta és la pregunta que ens hem d'anar fent. Per tant, tenim la nostra responsabilitat. Hem decidit més o menys a quin àmbit actuarem. El que hem decidit també és fins on ens implicarem, sabem que potser podrem fer un passet més. Com? Tirant endavant amb més gent i confrontant les pors que hi puguin haver. Però no serà una cosa així boja, perquè el que ens haurem fet ens haurem cuidat. Ens haurem cuidat perquè sabem que tenim una xarxa darrere que ens pot aguantar si nosaltres la cosa no ens va... si tirem més endavant. I amb tot això és on comença la fase d'acció. I aquest és el segon concepte que m'agradaria que us quedéssiu, que és el concepte d'aprenentatge. Com us deia abans, estem fent una cosa que no s'ha fet mai. Per tant, com estem fent una cosa que no està fent mai, el que ens passarà és que una vegada darrere una altra farem coses que no sortiran bé i no passa absolutament res, és normal. I això és un dels problemes que hem tingut, que no hem sabut, i aquí es pot veure molt bé un tsunami democràtic. Si us en recordeu, la progressió de tsunami democràtic va ser cada vegada més, semblar que ens podíem menjar el món. Hi ha un moment en què la pancarta al Camp Nou no funciona i desapareix. Evidentment que l'estat espanyol té, a través de la seva policia, a través dels Mossos, té capacitat de sobre per sabotejar les coses que decidim tirar endavant. Però té les seves limitacions, i ho hem descobert l'1 d'octubre, ho hem descobert amb el tsunami, ho hem descobert en cada un dels projectes, de milers de projectes que han funcionat. I el que es tracta és de tenir molt clar, una vegada i una altra, les coses no ens sortiran i no passa res. Però hi haurà un moment en què tornarem a aconseguir les victòries. I això és el que li passa al noi del vídeo, que hi ha un moment en què la cosa comença cada vegada a funcionar més. Ell primer està fent,
I a partir d'aquí comença la cosa a funcionar més, són aquestes primeres victòries que van atraient a més gent. Llavors, com sabrem que la cosa està funcionant? Hem decidit que tenim la nostra responsabilitat, que tenim un projecte, que el tirem endavant, que som 2, 3, 4 persones que tirem això, més o menys estem integrats en una xarxa, que tenim tota aquesta protecció. El que sabrem és que si això realment pot funcionar o no, és que de cop comenci a haver-hi més gent. Si nosaltres veiem que el que estem fent, portem 6 mesos, un any, que és un temps que ens hem definit per anar veient a veure com evoluciona, ostres, estem al mateix punt, cap problema, descartem, aquest no és el camí, en busquem un altre. Que veiem que això sembla que pot funcionar, ostres, doncs anem fent revisions periòdiques i després d'aquestes revisions veiem a veure què ha fallat, què podem corregir. Si veiem que això cada vegada va agafant més gent, perfecte, anem tirant i explorem fins on arriba. I aquesta serà la primera senyal d'èxit, que els moviments que es vagin generant a nivell individual, que hauré fet cadascú de vosaltres, cada vegada agrupen més gent. Què passarà? La segona senyal de que aneu fent les coses bé és que les institucions catalanes, amb més o menys alçada, començaran a despreciar-vos, a minimitzar la feina que esteu fent, a ridiculitzar. Jo tinc gent a darrere i m'estan fent això. Bueno, senyal que vaig a bon camí perquè estic començant a incomodar la seva quota de poder. Què passa? Quan les amenaces no funcionen, el que venen són les ofertes. Quan t'estan oferint una cosa que tu havies estat lluitant i t'ho està oferint la persona que té el poder és perquè sap que ja la tens. Per tant, què faran quan tu vegis, o sigui, quan tinguis tot aquest moviment, les institucions catalanes què faran? Intentar-se n'apoderar, intentar-lo agafar, intentar-lo liderar, amb bones paraules, molts somriures, moltes fotos, cap a casa i m'ho quedo. Per tant, què hem de fer si estem veient això? Insistir. Insistir en el que estiguéssim fent. Per què? Perquè és el camí, perquè estem incomodant la seva quota de poder. Què passarà després? Que tornarem xantatges, pressions, ridículs de les institucions espanyoles. Perquè el que intentaran és que aquest projecte no tiri endavant. Intentaran a través de tots els mitjans possibles. I què passarà? Que la següent ja la sabeu. Que hi haurà un moment en què hi haurà ofertes. I en el moment en què l'estat espanyol faci una oferta de referèndum, amb el que hem après abans, la resposta és no, perquè ja hem guanyat la independència, l'únic que encara no ho sabem. L'estat espanyol només estarà en disposició d'això en el moment en què sàpiga que és l'única porta que li queda per intentar aconseguir un no. Per tant, què hem de fer? Insistir, insistir, insistir. I aquesta és la idea. El que us volia transmetre avui, després d'aquesta feina compartida amb altres companys i companyes que avui no hi són, és, com us he anat repetint, una idea clau és tornar a recuperar la responsabilitat, sumat a què passaria si el meu proper moviment, en la meva propera acció, en l'àmbit de la independència, en depengués tot un seguit de cadenes que acabessin portant a la independència i sobretot tenir molt present que n'estem aprenent, que estem fent una cosa que no s'ha fet mai, que estem fent història. Sí, les primeres persones que tiren endavant un projecte, a veure, s'enduen les ostres, i les hòsties. Sí, estem allà. Però es tracta de persistir amb això.